Una temporada molt bona, la veritat és que hem estat molt bé, l'equip ha estat molt bé, molt a gust, molt companyerisme entre tots, però no hem arribat a l'objectiu que el teníem allà a la punteta i ens hagués agradat aconseguir el títol, com l'any passat, però aquest any no ha pogut ser i bueno, l'any vinent a veure com se'ns posa. Què et sembla venir aquí a la Pirineus Cup un altre cop? És el segon any consecutiu, molt bé, equips de fora, que no coneixes de res, molta competitivitat, et dona un plus, has de competir i bueno, córrer per l'equip tots junts, molt bona convivència, la veritat, i bueno, molt a gust amb tots els companys. Bueno, porto molts anys aquí a l'Inter, he passat aquí molt de temps amb tots els companys i bueno, és un orgull portar aquest braçalet i representar l'equip.